El proper 21 d'octubre s'iniciaran les obres de remodelació de la Ronda General Mitre entre el carrer de Balmes i el de Mandri. Aquest és el darrer tram que faltava per pacificar al complet la Ronda del Mig, des de la plaça de Lesseps fins a la Via Augusta. Les obres duraran 14 mesos i comportaran l'eliminació del pas soterrat que hi ha actualment a l'alçada del carrer de Montaner. Els treballs, a més, permetran guanyar més de 6.000 metres quadrats de superfície per a vianants, així com incrementar els passos zebra dels 9 actuals fins als 15. Nosaltres volem que siguin les persones les beneficiàries d'aquestes millores en els carrers i les places de la ciutat. Sempre parlem que volem barris productius de velocitat humana i amb això pretenem guanyar qualitat de vida en l'entorn, en aquest cas, de Sarrià-Sant Gervasi, en un eix que és un eix important pel conjunt de la ciutat. L'actuació millorarà la comunicació entre els barris de Galbany i la Bonanova i s'espera que redueixi el trànsit rodat dels 35.000 vehicles actuals fins a 8.000 quan acabin les obres. De fet, aquest tram és un dels més conflictius al districte de Sarrià-Sant Gervasi. Les estadístiques que tenim de circulació del districte de Sarrià-Sant Gervasi veiem que justament General Mitre és un dels llocs que tenim més accidents. I per tant estem actuant també des d'una forma preventiva amb el sentit de millorar la seguretat viària del districte de Sarrià-Sant Gervasi. En els propers dies s'iniciarà una campanya d'informació per als veïns amb 5 informadors que resoldran els dubtes que puguin sorgir i els recomanaran itineraris alternatius mentre realitzin els treballs.